Hola, jo us vull recomanar aquest llibre, El legado de las diosas, d'una escriptora txeca que es diu Kateřina Tůčková. Finalment tenim aquest llibre aquí a la península, gràcies a Perifèrica i a Rata Natural. És un llibre que sí que ja s'havia publicat fa uns anys a la República Txeca i que ha obtingut molts premis. I el llibre tracta d'uns personatges llegendaris d'una zona del país, d'aquesta autora. La protagonista, que es diu Dora, mentre està escrivint la seva tesi doctoral sobre aquests personatges, les dioses, o deeses, que en diríem aquí en català, que són unes curanderes de la zona. Mentre està fent aquesta tesi, que us estava dient que remunta a l'edat mitjana, les bruixes de l'edat mitjana i tots els processos inquisitorials que havien patit, li arriba la notícia de que la seva tia, que l'havia cuidat des que era nena, estava dintre de tots els processos d'investigació de la Unió Soviètica. Llavors ella pot accedir a aquests arxius i descobreix que ella havia sigut víctima de la Unió Soviètica i a partir d'aquí, evidentment, li creix la curiositat per saber què havia passat amb la seva família. Llavors fa tota una investigació que es remunta a principis del segle XX de totes aquestes dioses, perquè la seva tieta també es veu que era una diosa, de totes les dioses de la seva família. I inclús arriba a descobrir que n'hi ha algunes que tenen connexions amb els nazis, etc. I bé, no us vull desvetllar res més. És un llibre molt interessant, és una mica dur, perquè la història d'aquesta família no és gens fàcil, com us podeu imaginar, han passat per les guerres mundials, per el nazisme, per llavors la Unió Soviètica, tot de processos molt difícils, i particularment elles, si li afegim el component de dones diferents, doncs encara tenen un afegit que més dur, no? Bé, res, us el recomano perquè realment és molt interessant.